Les efemèrides de Rap Ràdio d'aquesta setmana comencen el 17 d'agost de 2017, amb l'atemptat a les Rambles de Barcelona. Un atropellament va causar la mort de 13 persones i va deixar 80 ferits. L'atemptat no ha estat mai esclarit del tot per les traves de l'Estat a l'hora d'investigar el principal responsable, un imam massou dels serveis d'intel·ligència espanyols. La proximitat del referèndum de l'1 d'octubre afegeix encara més dubtes a un dels episodis més foscos de la història recent. El 18 d'agost de 1991, el president de la Unió Soviètica i primer secretari del Partit Comunista de la URSS és posat sota arrest domiciliari durant unes vacances a Crimea, tot accelerant el col·lapse de la Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques. El 19 d'agost de 1839, el pintor Louis-Jacques Mandé de Garra presenta el seu sistema fotogràfic a l'Acadèmia Francesa de Ciències. D'aleshores ençà, les imatges capturades amb el seu sistema són conegudes com a daguerrotips. El 20 d'agost de 1940, el català Ramon Mercader ataca amb un piolet Lev Trotski. El líder era exiliat a Mèxic i Mercader, agent de Stalin, se'n va guanyar la confiança i va esperar el moment d'actuar. Trotski va quedar greument ferit i va morir l'endemà. El 21 d'agost de 1256, l'infant Jaume és reconegut com a successor del Regne de Mallorca. Jaume I va dividir els seus dominis entre els dos fills. La divisió va durar fins al 1343. El 22 d'agost de 1911, els curadors del Louvre descobreixen el furt de la Mona Lisa. L'italià Vincenzo Peruscia va entrar al museu amb una gabardina blanca com la dels empleats i va robar-se el quadre més famós de Da Vinci. No seria recuperat fins 2 anys després. Finalment, el 23 d'agost de 1966, la sonda robòtica Lunar Orbiter 1 va fer la primera fotografia de la Terra des d'una òrbita al voltant de la Lluna.